substituït per la diputada Anna Grau i en el moment que es tracti la proposta de resolució de Vox, la diputada Mònica Lora substituirà a la diputada Maria Elisa García. No sé si hi ha alguna substitució més que hagin d'anunciar. No, per part nostra no, presidenta. Nosaltres tampoc, presidenta. D'acord. Doncs sí que els hi demanaria, si us plau, que quan no intervinguin tinguin els micros apagats i en el cas que demanin la paraula no engeguin el micro directament, sinó aixequin la mà i llavors jo els hi donaria la paraula una mica per ordenar el debat, que es complica una mica telemàticament parlant. Llavors, si els hi sembla bé, engegaríem la Comissió de Drets Socials. Saben que tenim tres punts a l'ordre del dia i engegaríem amb el primer punt, que seria la compareixença d'una representació d'Amnistia Internacional de Catalunya davant la Comissió de Drets Socials per exposar l'informe Leyes que protegen a les persones mayores. Val a dir que no ho he comentat, que farem 20 minuts d'intervenció de la compareixent. Després passarem al torn de paraules als grups parlamentaris per 5 minuts i tancarà la compareixença la compareixent amb 10 minuts per també poder respondre si se li planteja alguna qüestió concreta i per tancar una mica el debat. Llavors, per tant, sí que engegaríem, com he anunciat, el primer punt, tenim a la senyora Adriana Ribas en representació d'Amnistia Internacional Catalunya. Molt benvinguda. I si els sembla, com que anem una mica tard, aniríem per feina i li passo la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bon dia a totes i a tots, senyores diputades, senyors diputats. En primer lloc, en nom d'Amnistia Internacional, agrair-los l'oportunitat de poder comparèixer davant aquesta comissió per exposar-los aquesta guia que vam publicar de Leyes que protegen a les persones, tenen disponible a la nostra pàgina web a les persones mayores, on la nostra organització fa un recull de recomanacions per impulsar canvis legals per a la protecció dels drets humans de les persones que viuen a les residències. Aprofitaré aquesta compareixença també per explicar el perquè d'aquesta guia, el perquè de les nostres recomanacions i també actualitzar-los sobre el treball que estem fent en l'actualitat en aquest àmbit. Per aquesta raó, dividiré la meva intervenció en un parell de blocs. El primer és fer un repàs de quines han estat les nostres preocupacions i recomanacions respecte a les mesures que es van prendre en el context de la primera onada, especialment en els centres residencials, i quines recomanacions i valoracions fem. I un segon bloc que seria sobre el nostre treball actual per impulsar un nou model residencial que posi els drets humans en el centre i també per promoure la rendició de comptes de les vulneracions de drets humans que es poguessin produir en el context de la pandèmia. Volem confessar-los que la compareixença d'avui no és fàcil per nosaltres i possiblement tampoc ho serà per alguns de vostès. La gent gran ha estat les víctimes més vulnerables d'aquesta pandèmia. A Catalunya hi ha hagut més de 9.000 persones que han mort en el context de residències amb simptomatologia compatible amb la Covid-19. És el drama que es va viure a la residència, remou molts sentiments, però creiem que ha mogut molt poques accions. Creiem que ha faltat voluntat política per aclarir què va passar i també per assumir responsabilitats i prendre mesures ràpides i eficaces per resoldre els errors comesos. Aquest és un tema més que va quedar a poc a poc fora de l'àmbit mediàtic. Hi ha un desgast general. De fet, alguns familiars de les persones que van morir en residències, amb qui nosaltres tenim força contacte, han anat progressivament abandonant aquesta lluita per demanar veritat, justícia, reparació i per intentar impulsar un nou model per esgotament. I per tant, abans d'entrar en el contingut de la matèria, m'agradaria recordar la gent gran víctima d'aquesta pandèmia i també el nostre reconeixement i solidaritat a les seves famílies i a les entitats que les representen. Amnistia Internacional, com a entitat de defensa de drets humans, va entomar la investigació i el treball sobre l'àmbit de residències en el marc del nostre treball sobre el dret a la salut. Per ser sinceres, abans d'aquesta pandèmia no haguéssim pensat mai que una prioritat d'Amnistia Internacional seria el treball sobre residències de gent gran. Però veient el que estava passant, l'organització i el moviment internacional va decidir posar el focus en aquest àmbit i va haver-hi investigacions al Regne Unit, a Bèlgica, a Itàlia i també aquí a l'estat espanyol. Perquè, de fet, el juny de 2021,
Espanya era el primer país a Europa amb més morts a les residències relacionades amb la Covid-19, seguit de països com Irlanda, Bèlgica o França. Per això, després de 4 mesos d'investigació, vam fer una anàlisi i vam publicar un informe que es diu Abandonades a su suerte, que també tenen disponible a la nostra pàgina web, en el que fem una anàlisi de l'impacte de la primera onada als centres de les residències, especialment a Madrid i a Catalunya. Som conscients, perfectament conscients, que cap sistema sanitari ni social estava preparat per una pandèmia de la magnitud de la que hem viscut, però creiem que el drama que viurà la gent gran a les residències, amb milers de morts i vulneracions de drets, no es pot desvincular de dos factors. El primer és l'impacte de mesures d'austeritat i de desinversió en el sistema sanitari públic els últims 10 anys. Això ha deteriorat l'accés, l'assequibilitat i la qualitat de l'atenció sanitària i les deficiències que ja existien en el sistema, el que creiem és que s'han vist exacerbades per aquesta arribada de la pandèmia, però que el sistema ja sanitari públic ja tenia deficiències després de 10 anys en què hi ha hagut una situació de desinversió i d'austeritat, amb mesures d'austeritat. Hi ha un segon element que creiem que també té a veure amb el que ha passat, que han estat, evidentment, les mesures que s'han adoptat en el context específic de la pandèmia per part de les autoritats públiques, tant estatals com autonòmiques, per respondre a la pandèmia als centres geriàtrics, que creiem que van ser ineficients, que van ser inadequades i que van vulnerar drets humans. I creiem que ara el que no es tracta de criminalitzar els responsables polítics d'aquest moment, del que es tracta és d'investigar i reconèixer el grau de responsabilitat de l'administració en la desprotecció dels drets de la gent gran durant la pandèmia. Segons la nostra organització, durant la primera onada es va vulnerar el dret a la salut, el dret a la no discriminació, el dret a la vida privada i familiar, el dret a la pròpia vida i el dret a morir dignament. A la pràctica, això suposava que les persones residents no van poder rebre ni el tracte ni les cures mèdiques de forma adequada. Els familiars relaten estats físics lamentables, amb ancians plens de llagues, amb situacions de desnutrició, de deshidratació. També vol dir que van ser discriminats del seu dret a la salut al no ser derivats als hospitals. Van ser discriminats pel simple fet de viure a una residència. Una persona de 90 anys que vivia a casa seva, a un domicili privat, tenia moltes més possibilitats de ser derivat a un hospital que una persona de 80 anys que vivís a una residència. Es donava aquesta paradoxa. També van ser persones que van ser aïllades a les seves habitacions durant llargs períodes de temps, sense supervisió, a més, sense supervisió externa d'aquestes mesures. Persones grans que, com segur que molts vostès saben, no entenien què estava passant perquè estaven tancats a les seves habitacions, percebien això com un càstig. Es van donar casos, a més, de discrecionalitat, on hi havia centres residencials que aplicaven mesures molt més estrictes que les que recomanaven les autoritats públiques. Aquestes persones grans es van veure privades del seu contacte amb els seus familiars i el seu entorn. No hi havia personal que pogués gestionar les trucades, les videotrucades. De fet, les famílies parlen del fenomen de tablets sense braços, perquè es compraven tablets, però no hi havia ningú que pogués aguantar una tablet per fer una videotrucada amb un familiar. I com vostès també saben, doncs, moltes persones van morir sense acompanyament mèdic i sense poder acomiadar-se dels seus familiars. Morir sense cures pal·liatives ni amb condicions de mort digna. Aquests fets ens els van relatar més de 40 familiars, treballadors, treballadores de centres geriàtrics, direccions de centres geriàtrics, a qui vam entrevistar durant 4 mesos per elaborar aquest informe que vam publicar just ara fa un any, el desembre del 2020. El treball de la nostra organització tradicionalment es basa en documentar vulneracions de drets humans i fer treball de denúncia, i els puc assegurar que va ser una investigació molt complexa perquè els fets eren molt recents. Ens trobàvem amb familiars que se sentien absolutament impotents, encara amb la sensació que podien haver fet alguna cosa més per salvar els seus avis, les seves àvies, els seus pares, mares, etc. També reconeixem que aquesta situació no va ser encara pitjor pel treball que van fer els treballadors i treballadores de les residències, que en moltes ocasions durant la primera onada, quan encara no disposaven ni de material de protecció, van fer el possible per pal·liar el dolor que sentien els residents durant aquells moments en què no hi havia ni mans ni recursos per poder atendre'ls. I també aquest reconeixement a aquella feina que van fer i que encara fan en moments tan complicats. Aquestes vulneracions de drets que els he relatat
També les han documentat altres organitzacions com Metges Sense Fronteres, que segur que saben que van estar prestant suport i donant suport a més de 500 centres residencials i que a l'agost de 2020 també van publicar un informe devastador sobre el que ells havien vist a les residències. Insistim que les vulneracions de drets humans que van succeir van ser resultat de dues qüestions. La primera és una situació prèvia a la pandèmia d'un problema estructural del sistema sanitari de falta de recursos i la segona són les decisions que es van prendre. Després de la primera onada, que va ser el moment més crític, evidentment, nosaltres hem estat fent seguiment de la situació a les residències i reconeixem que de fet, vam fer un parell d'alertes en la segona onada al mes de febrer i a la cinquena a l'estiu perquè no baixéssim la guàrdia, però reconeixem que es van aplicar algunes mesures de millora passada la primera onada, no? Amb el reforç del personal i de les persones residents, amb més EPIs, amb proves de PCR, etc. El procés de vacunació, sens dubte, també la seva rapidesa va tenir un efecte notable en la reducció de la mortalitat i això és un element que també reconeixem com a molt positiu, que sens dubte ha tingut un efecte molt beneficiós en la situació de les residències. També hi ha hagut canvis de context, diguem que la situació de menys col·lapse hospitalari ha facilitat que es pugui derivar a la gent que vivia a residències de forma més o menys efectiva a un hospital, però tot i això vam identificar algunes preocupacions que vam anar recordant durant aquesta segona, tercera, quarta, bueno, fins a la situació actual de fet que estem vivint, no? Que era la importància de reforçar la protecció tant de residents, de personals com de visitants i això en moltes ocasions passa per ampliar plantilles i per formació específica sobre tenir bons coneixements per aplicar els protocols, garantir i controlar el règim de visites entre residents i familiars perquè sigui regular i amb les mesures necessàries perquè es compleixi aquest dret, no?, a la vida privada i familiar. També hem demanat més supervisió i més inspecció del funcionament de les residències per part del govern i per part de la Fiscalia també. I, finalment, assegurar doncs, les avaluacions mèdiques individualitzades per assegurar que la derivació hospitalària tan sols té en compte qüestions mèdiques. Val? Per la informació que nosaltres tenim dels últims mesos, el protocol del SEM de recomanacions de suport a les decisions de limitació d'esforç terapèutic, el famós protocol que va estar en vigor durant la primera onada, encara formalment no s'ha derogat. Val? La situació, com no és de col·lapse hospitalari com en la primera onada fins ara, no ens hem trobat en la situació de conèixer si s'ha tornat a aplicar o no, però el protocol tècnicament encara no s'ha derogat. I aquest ha estat una mica el treball que hem fet aquest últim any i mig en relació a la situació de les residències, amb aquest treball d'investigació i denúncia pública. I insistim en que just ara, amb aquesta sisena onada, no podem abaixar la guàrdia. Però tal com els he mencionat al principi, el nostre treball ara també se centra en mirar el futur i mirar el passat alhora, no? En si hi ha aquest component de l'importància de la rendició de comptes, però també per promoure un nou model residencial basat en el que posi el centre en els drets humans. Com a entitat de drets humans, nosaltres coneixem i reconeixem la importància dels processos institucionals de reparació i de rendició de comptes per a les víctimes de vulneracions de drets humans. Molts familiars han acudit als tribunals per intentar buscar veritat, justícia i reparació amb el que va passar, però moltes de les denúncies han estat arxivades. Molt poques segueixen actualment encara amb investigació i, de fet, des de les entitats i les organitzacions de drets humans hem demanat que l'administració i la fiscalia tinguin major diligència en la investigació d'aquestes denúncies per veure què va passar, no? I davant aquest poc recorregut dels procediments judicials, nosaltres vam celebrar la creació d'una comissió d'investigació parlamentària a la legislatura passada perquè consideràvem que era un òrgan amb prou competències, amb prou importància suficient per garantir aquesta rendició de comptes, aquesta cerca de veritat i de reparació i per extreure bones pràctiques per aquest nou model de futur, no? I lliçons per aquest nou model de futur, aquest nou model residencial que volem impulsar. Els he de dir que ens va decepcionar la manca d'acord polític per rescatar aquesta comissió d'investigació i acabar la feina que havia fet i poder reimpulsar-la durant aquesta legislatura. I ara veiem amb preocupació que el grup de treball sobre l'impacte de la Covid a les residències, segons la web del Parlament, encara estava pendent d'aprovació i va ser discutida el mes d'octubre. Per tant,
En aquest sentit, doncs, els demanem celeritat en la seva aprovació, en la seva constitució, en el desenvolupament del seu treball per impulsar aquesta auditoria independent per avaluar el grau de compliment per part de l'administració i de les seves obligacions a l'hora de protegir i garantir els drets de les persones que vivien en residències durant la pandèmia, per extreure aquestes lliçons, per mirar endavant, impulsar un nou model residencial basat en la protecció dels drets humans, amb un enfocament de gènere, tant per les residents com les persones residents com per les persones treballadores. I a més els demanem que tinguin en compte i no s'oblidin de donar veu i participació a les entitats de familiars, a les organitzacions de la societat civil. No podem seguir mirant endavant sense mirar un moment enrere i veure què ha passat. Creiem que els ho devem, als familiars, i que així és la forma d'impulsar realment una societat que reforci la protecció dels drets de la gent gran. I per això nosaltres també volem mirar, més enllà de la pandèmia, mirar el passat, com els comentava, perquè la pandèmia ha tret a la llum deficiències que ja existien. Aquestes dècades de retallades han generat problemes estructurals que cal resoldre. Hem d'avaluar ara, en el present, i analitzar l'impacte de la pandèmia i hem de mirar endavant per instaurar i blindar un sistema residencial que posi en el centre les persones amb un enfocament intersectorial de gènere i de drets humans. Llavors, el juny d'aquest any, del 2021, vam publicar l'informe que els comentava al principi, el de Leyes que protegen les persones mayores, per tal d'establir algunes idees, algunes línies sobre un nou model. Creiem que l'impuls de noves lleis a l'àmbit de les residències de gent gran, tant siguin lleis específiques o més genèriques sobre la dependència, poden contribuir a garantir i harmonitzar la protecció dels drets humans de les persones residents i evitar situacions d'arbitrarietat. Creiem que s'ha d'apostar per un model interseccional, com els deia, que integri tant salut com a serveis socials amb un enfocament de gènere i drets humans. I aquest document identifica 6 preocupacions amb les seves recomanacions directes que els repassaré a continuació a grans trets. No? Primer de tot és que falten dades desagregades de la gent gran que viu a les residències i, per tant, els animem a establir un sistema unificat de recollida de dades de les persones residents desagregades, per exemple, per sexe, per gènere, per grau de dependència, per edat, etc. D'aquesta manera podran desenvolupar polítiques públiques que donin resposta a les necessitats, als recursos tant materials com humans de les necessitats de la població residencial. Sense dades sembla bastant difícil poder desenvolupar polítiques públiques que s'adaptin a les necessitats. El segon punt és que, segons l'OCDE, l'estat espanyol té una de les ràtios més baixes de treballadores de persona més gran de 65 anys en el sistema de cures de llarga durada. No? Per tant, sembla evident que l'increment és necessari un increment de les ràtios de personal i la formació especialitzada per adequar les plantilles, un altre cop, a les necessitats d'atenció de les persones residents. A més, en un sector altament feminitzat i precaritzat, cal introduir un enfocament de gènere en la gestió del personal i cal millorar la formació obligatòria especialitzada sobre les cures i sobre l'aplicació de protocols, no només durant la pandèmia, sinó a partir d'ara. No? Està clar que contra més personal i millor format, millors cures i millor protecció de drets. Creiem que aquesta és una equació que funciona. El tercer àmbit de preocupació és que creiem que la pandèmia ha evidenciat que el sistema d'inspeccions és totalment deficient tant pels recursos que té assignats com pels procediments que s'utilitzen. Recomanem que aprovin plans periòdics d'inspecció dels centres amb indicadors de qualitat, de tracte inadequat, de bones pràctiques, que siguin inspeccions més regulars, sense avís previ, a posar el focus en aquelles conductes que poden afectar drets, que entenem que són especialment rellevants, i que aquestes inspeccions siguin més transparents, que coneguem el nombre de visites que es fan, quins són els resultats, quines mesures s'apliquen de canvi amb els resultats amb l'anàlisi de les visites, no? Que coneguem més, que tinguem més informació sobre aquests procediments d'inspecció. En quart lloc, volem recordar que la pèrdua de capacitats no pot ser contrària a la participació activa dels residents en el seu entorn. Hem de garantir mecanismes de participació de la població resident i els seus familiars en els processos de presa de decisions i vetllar perquè es tinguin en compte les seves opinions. Com a cinquè punt que cal reforçar és que, evidentment, els protocols i les recomanacions que van promoure la no derivació hospitalària sense avaluacions individualitzades s'han de derogar. Creiem que cal blindar l'atenció sanitària sense cap mena de discriminació a criteris mèdics, exclusivament mèdics.
I, finalment, l'últim àmbit de preocupació és la qüestió de la discrecionalitat respecte als règims de visites. D'entrada, evidentment, cal evitar l'aïllament de les persones grans, però en cas que aquest s'hagi de produir, cal incloure supervisió per part de les autoritats per controlar les mesures. Han de ser les menys lesives durant el temps específic, concret, el més limitat possible, amb mesures de control per part de les autoritats, etc. I cal disposar de recursos per pal·liar, d'alguna forma, els efectes negatius que té l'aïllament sobre aquestes persones. Amb tablets, trucades telefòniques, persones que puguin gestionar aquestes tablets i aquestes trucades. Aquests serien 6 línies que creiem que poden formar part d'aquest nou model, residencial amb un enfocament de drets humans. Però perquè aquestes mesures realment puguin contribuir a un nou model, el que cal és un increment de la inversió pública en les residències. Les cures i la protecció de drets humans han de ser sostenibles en el temps i per respondre a les necessitats cal un augment progressiu dels recursos destinats a les residències, tant econòmics com materials. També lligat amb el que els comentava a l'inici respecte als factors que ens han portat a aquesta situació, creiem que cal un augment del pressupost destinat a l'atenció primària. La desinversió del sistema sanitari públic ha tingut una conseqüència directa i clara en la desprotecció dels drets de les persones grans que vivien a les residències durant tota aquesta pandèmia. No només en aquest cas, en molts altres també, però en el cas que ens ocupa avui. Com em sembla que els hem fet arribar informació en aquest sentit, hi ha diverses entitats de l'àmbit de la salut que treballem directe o indirectament en aquest àmbit de la salut i l'atenció a les persones que estem impulsant un manifest que sol·licita un augment de la inversió a l'atenció primària que arribi a un 25% del total de la partida de salut, que és la recomanació de l'Organització Mundial de la Salut. L'atenció primària és la porta d'accés a fer efectiu el dret a la salut per a la majoria de les persones, especialment d'aquelles persones que es troben en situació de major vulnerabilitat, com les persones grans. I som conscients que és probable que al llarg dels propers dies s'aprovi un projecte de pressupostos, que l'última versió, les últimes comentaris que hem sentit és que no arribarà aquest 25%, de fet sembla que està al voltant del 17%. Nosaltres seguirem treballant perquè hi hagi aquest augment d'aquesta partida destinada a l'atenció primària, que es dediqui un 25% de la partida de salut a l'atenció primària. I també demanarem transparència sobre què inclou aquest epígraf, perquè aquest 17% que es correspon a l'atenció primària, què inclou exactament? Això és rellevant a l'hora també de determinar si hi ha qüestions que estan allà incloses que no s'haurien de comptabilitzar en base a les recomanacions de l'OMS o no. Per tant, seguirem treballant en aquest sentit perquè entenem que la inversió al pressupost tindrà una traducció directa en una millor protecció de drets. En la recomanació d'aquest document de lleis que protegen a les persones majors, pretén que no perdem de vista que la gent gran que viu a residències són titulars de drets, independentment de la seva edat o del seu grau de dependència, que les residències no poden ser forats negres, que viure en una residència no pot ser una circumstància privativa dels teus drets. Sobre alguns d'aquests elements que els he anunciat, el Departament de Drets Socials ja ha incorporat algunes millores, d'altres no. Per aquesta raó creiem que convé institucionalitzar-les perquè no depenguin d'un moment polític o d'una situació de context específica, sinó que es blindi un model residencial basat en els drets humans. Per concloure la meva intervenció, m'agradaria reforçar tres idees que he comentat. El primer és que calen, i just en aquest context de sisena onada, avui ens hem de trobar de forma virtual degut a aquesta situació de nova crítica que estem vivint, és que calen mesures molt ràpides i eficaces per reforçar la protecció dels drets de les persones grans que viuen a les residències, que creiem que cal avançar en la rendició de comptes de la gestió de les residències durant la pandèmia. Davant les dificultats en l'àmbit judicial, el Parlament ha de ser el baluard i la garantia de l'accés a la reparació per a les víctimes i que cal impulsar mesures legislatives per blindar i consolidar un nou model residencial basat en la protecció dels drets humans i amb un enfocament de gènere. La pandèmia creiem que ha de servir com un punt d'inflexió per repensar el model residencial i enfortir aquesta protecció dels drets de la gent gran. Som conscients, perfectament conscients, de les moltes dificultats, dels reptes socials i econòmics que planteja aquesta pandèmia, però creiem que la millor sortida d'aquesta crisi, sens dubte, serà la protecció al respecte dels drets humans de forma indivisible i universal, i en particular dels col·lectius que es troben en situació de major vulnerabilitat, com el cas de les persones grans. I per acabar, traslladar-los, encara queden algunes famílies
que segueixen treballant i lluitant per saber què va passar amb els seus familiars perquè això no es torni a repetir. Les garanties de no repetició, que és una part tècnica que les organitzacions de drets humans diem molt i que la pràctica es trasllada en gent que et diu que això no torni a passar mai més, voldria traslladar-los aquestes sensacions de moltes famílies que encara tenen força i fe en que això pugui canviar, que està en les seves mans poder impulsar un nou model que famílies que ens diuen que no poden tornar enrere per evitar el patiment ni dels seus familiars ni el seu, ni recuperar les persones que van perdre durant la pandèmia, però que creuen que encara hi ha una oportunitat de refer el model, de repensar que això no torni a pensar, i ens recordaven que segurament molts de nosaltres pot ser que acabem els nostres dies en una residència i, per tant, també tenim aquest impuls més egoista, no?, de trobar un model en el que ens sentim còmodes, que una residència sigui un espai segur per totes i per tots nosaltres. Així que els agraeixo l'atenció i quedo a la seva disposició. Moltes gràcies, senyora Ribas. Gràcies per ajustar-se bastant al temps. I ara sí passaríem al torn dels grups parlamentaris. En aquest cas, engegaria el debat el grup proposant, que és el grup parlamentari socialistes de Catalunya i Units per Avançar, la diputada Elena Díaz Torrevejano, per 5 minuts. Endavant. Moltes gràcies, presidenta. M'escolteu bé? Sí? Vale. Bé, perfecte. Doncs moltes gràcies, com deia, presidenta. Moltes gràcies també per la seva compareixença, la senyora Adriana Ribas. Gràcies per explicar-nos en aquesta comissió el seu document sobre les propostes per protegir a les persones grans. Doncs, bueno, començaré dient que des del nostre grup doncs, estem a favor i compartim moltes de les seves propostes. De fet, ens semblen molt més que correctes perquè aquestes puguin entrar al debat del nou model social i sanitari que hem de posar en marxa. Del nou model, d'aquest nou model assistencial, no? A grans trets, el debat sobre com ha de ser aquest nou model assistencial ja l'hem fet. L'hem fet a través del ple monogràfic de residències que vam proposar el mes de juliol del 2020, també a través de la comissió d'estudi de la millora de condicions de vida de la gent gran que vam celebrar la legislatura passada, i és aquí on van establir quin era el nostre model. També ho hem fet a través de diferents propostes de resolució que es van portar al debat de política general, amb la qual cosa creiem que sabem què és el que hem de fer. Però tot i això, tot i tenir les bases sobre el nou model, això creiem que no va acompanyant de les accions que ha de realitzar el govern. Tenim un govern que no avança en aquest sentit i a priori els pressupostos que portarem segurament demà a votació al ple del Parlament, doncs no estan dotats de manera suficient per començar a gestionar aquest model, no? I quan parlem de model, com deia, segurament compartim molts dels punts, moltes de les idees. Quin ha de ser, al nostre entendre, quin ha de ser aquest model o quines han de ser les línies bases d'aquest model, no? Les persones grans, considerem que les persones grans han de poder viure a casa seva fins que de manera voluntària o perquè el seu estat de salut així ho requereixi, hagin de ser institucionalitzades en una residència. I aquestes residències doncs, han de ser el que són també ara mateix, han de ser una llar, no considerem que siguin o hagin de ser un hospital. No? Una llar mínimament medicalitzada, doncs potser amb instal·lacions d'oxigen, elements de cardiograma, etc., per atendre les primeres complicacions sanitàries que es puguin produir d'aquelles persones que, sobretot, donat que han estat cuidades a casa, doncs puguin arribar en unes pitjors condicions de salut a les residències. S'han d'incrementar també la primera atenció sanitària i aquesta s'ha de donar a través del sistema públic de salut i no a través d'empreses o entitats privades com actualment es dona en molts casos. En aquest sentit, doncs, necessitem augmentar també els recursos del servei d'atenció domiciliària, del SAT, més hores d'atenció del SAT, unes treballadors i treballadores millor pagades i amb millors condicions laborals, com comentava la compareixent. Més formació també i coordinació, com vostè deia, i sobretot també considerem que és molt important millorar la coordinació amb la primera administració, que és l'administració local.
A part, també considerem que és rellevant també la tecnificació dels habitatges. No? En el nostre punt de vista hem de començar a fer proves pilot que milloren el SAT per fer que la gent que vulgui pugui envellir a casa seva i ho faci en les millors condicions possibles. No? Sobre els fets dramàtics que vostè va explicar, del que va passar sobretot a la primera onada de la pandèmia, doncs compartim el fet de saber que hem de saber què és el que va passar, mirar el passat, com deia, per corregir aquestes situacions, ja que, com tots saben, i el fet de que aquesta comissió avui sigui de manera telemàtica, així ens ho demostra, la pandèmia continua i hem de garantir que les persones en residències visquin, malgrat el context, de la millor manera possible. No? Nosaltres, en aquest sentit, vam proposar al debat de política general la creació d'un grup d'experts que avalue la gestió de la Generalitat durant la pandèmia a les residències. Aquesta proposta va ser votada per tots els grups parlamentaris, excepte els comuns, que es va abstenir, ja que la seva proposta és la de la creació d'una comissió d'investigació, que també, després de l'experiència de l'anterior comissió d'investigació, nosaltres creiem que no és el millor mecanisme per establir, per aclarir el que va passar. Nosaltres creiem que aquest grup d'experts, que els formaran això, no? Experts, designats per cada grup parlamentari que es reuniran i podran fer informes de manera autònoma, ens servirà per aprofundir sobre el que va passar. No? Aquests experts, com deien, doncs podrà estar en contacte i comptar amb l'experiència de les entitats que van veure afectades, també en sindicats i patronal, que aquesta és una reivindicació que vostè ens ha fet en aquesta comissió, que comptem amb... Hauria d'anar acabant, diputada. Disculpi. Uns segons. Doncs que compten amb tots els implicats durant aquests mesos del que va passar. Nosaltres creiem que aquesta és la millor manera de fer-ho. Doncs, com deia, cal engegar aquest grup d'experts. Es farà quan la petició arribi a aquesta comissió, que segurament esperem que sigui el més aviat possible. Nosaltres, com ja s'ha acabat el temps, per meva res més, de nou donar-li les gràcies per aquesta compareixença i, a més, per tota la feina que han vingut desenvolupant durant aquests mesos d'anys o ja gairebé 2 anys de pandèmia que portem. Gràcies. Gràcies, diputada. Jo sé que el no tenir rellotge no? És més difícil. Jo controlo des del meu telèfon mòbil i ja els aniré avisant quan diguem-ne, ja hagin d'acabar, en tot cas. Passaríem el torn a candidatura d'Unitat Popular Nou Cicle per Guanyar, la diputada Basse Sangui, endavant. Bon dia, gràcies, presidenta. Bé, gràcies, Adriana, per la teva intervenció. Poca cosa més a afegir, és a dir, moltes de l'anàlisi que fas és compartit, moltes de les recomanacions que heu fet en aquest informe, de fet, han servit fins i tot de base per elaborar les propostes de resolució que el nostre grup parlamentari va presentar tant al ple monogràfic com al debat sobre la creació o no de la Comissió d'Investigació de Residències. Per tant, doncs, poca cosa més a afegir, si de cas sumar-me aquesta crítica molt polida per part teva que has fet i que compartim totalment sobre, des del nostre punt de vista, la vergonya que vam viure en el debat de creació de la Comissió d'Investigació de Residències, amb la que nosaltres doncs, vam ser en aquell moment molt crítics i continuem sent molt crítics al voltant de la resposta dels altres grups parlamentaris. És a dir, una eina com una comissió d'investigació té unes característiques concretes que no té un grup d'experts i des del nostre punt de vista una de les principals és precisament servir d'eina per a aquests processos judicials en els que les famílies s'han vist abocades perquè no els hem deixat una altra opció a recórrer. No? Per tant, quan tu fas unes conclusions d'una comissió d'investigació, aquestes conclusions serveixen en aquests processos judicials i justament és una de les baules més importants per les quals nosaltres apostàvem per aquesta eina. És evident que un grup d'experts pot fer una anàlisi, pot fer una proposta a futur de quin ha de ser el model més adient donat el context actual,
i una situació i una anàlisi, perdó, del context de per què hem arribat fins aquí, que no cal ser gaire expert per saber que la manca de recursos i la privatització del sistema actual que tenim té molt a veure amb aquest desgavell que hem viscut, que ha costat vides i amb el que les famílies doncs, estan ara mateix des de fa uns mesos, no?, que vam tenir aquest debat, doncs, perplexes amb les respostes d'alguns grups parlamentaris als que bueno, doncs nosaltres tornem a cridar un altre cop a la responsabilitat, no?, en aquest sentit. Bé, no vull tampoc reviure el debat que vam tenir. Nosaltres ho continuarem qualificant de vergonya, no?, per part del nostre grup parlamentari, d'algunes coses que vam haver de sentir, i el que nosaltres diem finalment doncs, és que l'aposta pel nou model doncs, ha de passar, evidentment, pels grups per als punts que tu mateixa et proposaves. No? Nosaltres apostem per internalitzar la gestió del sistema per poder controlar efectivament que tots els recursos i les mesures es prenen a tots els centres. Apostem també per aquesta conjugació de l'atenció social i sanitària. Demanem, evidentment, condicions laborals dignes pels treballadors i les treballadores, que són la base del servei, parlant dels sous, parlant dels ràtios, parlant de la incorporació del personal d'atenció a les residències com a personal sanitari, per tant, que el seu conveni laboral s'adhereixi al Siscat i que aquestes condicions s'adhereixin també a les bases de concurs públic mentre no arribem amb aquesta internalització, que per nosaltres és l'aposta, diguem-ne, adient per gestionar no només les residències, sinó els serveis socials bàsics. També parlem de les inspeccions, que haurien de ser com a mínim 2 anys i sense avisar, que el que passa ara també doncs és que, clar, si l'inspector s'avisa abans de que passi la inspecció, diguem-ne que no acaba de ser una eina útil com hauria. També apostem per democratitzar els òrgans de decisió, incloent els representants de les associacions de veïns i els representants de les famílies i les treballadores, els consells de participació, prioritzant l'autonomia de les persones, apostant per aquesta transformació de model en una atenció més personalitzada i no tan institucionalitzada com tenim ara. I, evidentment, doncs, compartim també aquesta anàlisi de la manca de dades que fa que una possible prospecció d'un pla de construcció de noves residències sigui la modalitat que sigui. És a dir, nosaltres no apostem per grans residències, però en qualsevol cas, qualsevol planificació que es vulgui fer ha de partir sempre d'unes dades que ara mateix no es recullen o, com a mínim, no es fan públiques. Per tant, també 100% d'acord amb això. I, sobretot, no oblidar-nos que el sistema que tenim actualment són molts municipis, són molts ens locals els que tenen les competències en aquestes residències i, per tant, la transferència de competències amb les corresponents dotacions econòmiques doncs és cabdal i clau per poder, diguem-ne, ser més efectius a l'hora d'atendre les necessitats de les persones grans que estan a les residències. Doncs, per tant, per part del nostre grup parlamentari, poca cosa més. Remarcar que aquest grup d'experts que se'ns venia també i tants grups parlamentaris... Hauria d'anar acabant, diputada, sisplau. D'acord. Van apostar. El cas és que, veient que no comença, doncs veiem encara més com aquesta efectivitat d'aquesta suposada eina es va com diluint i dilatant en el temps. De nou, moltes gràcies, Adriana, i per part de la CUP ja estaríem. Bon dia. Moltes gràcies, diputada. Ara tindria el torn el grup parlamentari d'En Comú Podem amb la diputada Jessica González. Endavant. Gràcies, presidenta. Bon dia a Triana, en nom també d'Amnistia Internacional, a tot el vostre equip. Un agraïment per la feina que heu fet. Sí que és veritat que us heu trobat abocades a parlar de gent gran quan no era una previsió, però el context així ho exigia, no? I com a entitat que treballa per la defensa dels drets humans no podíeu fer una altra cosa que és entrar a fons en estudiar i en recomanar en la línia de tots aquests estudis que heu fet durant els mesos de pandèmia i que avui ens presenteu en aquest Parlament. Sabeu, i hem estat en contacte també, que hi ha una alineació molt forta, no?, entre les propostes que vosaltres esteu fent i entre la lectura també
de com hem arribat fins aquí. Nosaltres som molt partidàries de Jan Comú Podem, que bueno, per entendre, evidentment, el que està passant, s'ha de veure què ens ha portat fins aquí. Evidentment, la primera pregunta, el primer que ens ve en cap és una pandèmia, però, com bé vosaltres heu assenyalat, doncs hi ha hagut una desinversió, no? Específicament unes deficiències materialitzades, en unes retallades del voltant de 5.200 milions d'euros entre 2019 i 2017, privatitzacions i internalitzacions dels serveis. Ara mateix estem amb a prop d'un 90% de que les places de gestió estan en mans privades i un total descontrol, no? Fa més de 15 anys que no tenim una auditoria. I nosaltres sí que ens sembla aquesta distribució i priorització també dels temes que feu, no? Posant l'accent en l'inspecció, posant l'accent en la modificació de les ràtios. I aquí no us haurem de dir des d'en Comú Podem que estem d'acord en que s'hagués de tornar a engegar la comissió d'investigació, perquè juntament amb altres grups ho van proposar. Això havia de ser un tràmit i no es va aconseguir i va ser, a més, un debat molt penós, molt... A nosaltres ens caia la cara de vergonya, no?, de veure arguments i de veure cinisme. I, bueno, ja això ha passat, ¿vale? Ens trobem amb un acord d'un grup de treball, d'un grup d'experts, que a nosaltres, sincerament, es grinyola molt el tema de grups d'experts perquè no queda clar en aquest grup d'experts quin és el paper de les famílies, que encara estan esperant un dret a la justícia, a la veritat, a la reparació, quin és el paper de les treballadores, que han estat directament a primera línia patint unes jornades i unes condicions laborals totalment inhumanes i que, en conseqüència, ha afectat a les persones grans. No sabem quin és el paper de les entitats. No tenim calendari, no tenim una previsió, no tenim un pla. El que tenim és simplement el veto a la comissió de residències i aquest grup d'experts. Ara estem esperant en com es materialitzarà i a veure si els grups de govern ens poden donar una miqueta de llum de quan es pensa engegar aquest tema. Sabem que no, quan es parla del nou model, jo crec que totes estem bastant alineades en quin és el nou model. No tenim molts estudis, tenim moltes recomanacions per part d'entitats, per part de famílies, per part de tot tipus d'òrgans, de grups experts també, de quin és el nou model que ha de fomentar i enfortir l'atenció domiciliària, que ha de crear un ecosistema on els serveis comunitaris, on les veïnes, on el barri, on el territori, la proximitat i l'autonomia de les persones grans siguin els protagonistes. Això ho sabem, el que no tenim és un calendari. I el que, sincerament, amb la pujada del pressupost que hi ha hagut, una cosa que hem estat lluitant també a nivell del marc de la negociació, veiem que augmenta el pressupost, però no ens queda clar quin percentatge de places públiques, quin percentatge serà per l'atenció domiciliària, i som plenament conscients que tenim unes llistes d'espera per una banda, però que si estem parlant de transformació s'ha d'invertir encara més en atenció domiciliària i en altres tipus de models, i això no ha quedat clar de moment i encara estem esperant. I aprofito per recordar també que en aquesta comissió tenim pendent una compareixença per part de la consellera Violant Cervera, que es va aprovar fa mesos, va ser de les primeres coses que vam aprovar i encara no la tenim. Esperem que en aquest grup d'experts es continuï treballant en aquesta línia, tot i que tenim bastants reserves, però estarem disposades a treballar. Aquí, simplement per acabar, un reconeixement i una veu de força, d'ànims a les famílies, que algunes d'elles potser estan veient aquest debat. Com hem dit, la lluita no acaba aquí. Continuarem des d'aquesta cambra lluitant per l'esclariment de la veritat i, sobretot, també per fer una garantia de no repetició. I esperem que aquest nou model, que a veure quan arriba, les coses no poden esperar tant, doncs poder materialitzar-ho, no? Nosaltres parlàvem específicament de la necessitat de fer una auditoria ja,
de fer formació, de fer un augment de ràtios, i aquí també aprofito per dir que es volia signar un contracte programa amb... Vull anar acabant, sisplau, diputada. Sí, amb els municipis, sense comptar amb tots els municipis, i aquí s'ha de fer un front comú entre famílies, entitats, entre entitats de barri, entre administracions a tots els nivells, i des d'en Comú Podem apostem per aquesta lluita. Gràcies un altre cop per la feina, per la informació, per les recomanacions, i esperem honrar i honorar tot aquest dolor de les famílies. Gràcies. Gràcies, diputada. Voldria demanar disculpes al grup parlamentari Vox, que me l'he saltat en l'ordre d'intervencions i ara m'he donat compte. Per tant... No passa nada. Perdó. Passaríem... És que amb això del telemàtic i tal, vaig una mica... Passaria la paraula, per tant, al grup parlamentari Vox, a la diputada Maria Elisa García. Endavant. Muchas gracias, señora presidenta. No pasa nada. Bueno, yo quería dar las gracias a la señora Rivas por la intervención y quería hacer dos apuntes, una sobre la organización que representa, Amnistía Internacional, y otra sobre el informe que han hecho. Nosotros, después de releer y leer en varias ocasiones manifiestos de esta organización, nos parece, la verdad, poco relevante que acudan a instruirnos sobre las leyes que protejan a las personas mayores, ¿no? Hablamos de una organización que se ha negado a denominar terrorista al grupo ETA, que ha provocado 864 muertos en España, de los cuales 55 han sido en Cataluña, habiendo perpetrado en nuestra tierra el atentado más grave, que fue el de Hipercort. Por otra parte, bueno, pues viendo los artículos presentados también por Amnistía Internacional en referencia al proceso, que se evidencia el posicionamiento de la ONG al respecto de este tema, en el 2017 emitieron un escrito que fue enviado a todos los medios de comunicación mostrándose a favor de los grupos separatistas. En el informe no incluía ni una sola mención a la legalidad del referéndum o al evidente ataque que se estaba haciendo. Perdoni que interrompi, però crec que no és objecte del punt de l'ordre del dia. Llavors, si estem parlant punt de l'ordre del dia, és molt clar. És l'informe del president de l'Amnistia Internacional sobre els drets de la gent gran, i crec que això no toca, presidenta. Creo que lo que estoy haciendo es un alegato y estoy demostrando por qué este informe no es válido. Y como estoy en mi turno de palabra, le ruego que me respete igual que yo la respeto a usted. Sí, por favor, pero sí que tendríamos que centrarnos en el debate. Es solamente esto. El caso es que, en resumen, desde nuestro punto de vista, es una organización con una cruzada especial hacia determinados países democráticos y capitalistas, dejando a los países comunistas y a las movimientos y a los movimientos que atacan a la democracia, bueno, pues dejándolos a la altura del betún de forma habitual. Entonces, ¿qué pasa con este texto? Nosotros hemos leído el texto y, bueno, hablan sobre un enfoque intersectorial de género de los derechos humanos. Sin embargo, no hace ninguna referencia a las políticas públicas que garanticen el cuidado de las personas mayores dentro del ámbito familiar, políticas públicas que fomenten la cohesión de la familia extensa, que permitan a las personas mayores vivir y disfrutar sus últimos años de sus vidas, del cariño de los suyos. La opción residencial debería ser subsidiaria al cuidado familiar. Y nosotros necesitamos este tipo de políticas públicas, no políticas públicas con perspectiva de género para personas mayores. Por otra parte, tampoco se hace ningún tipo de mención al mayor problema que tenemos en Cataluña, que son las listas de espera. Las listas de espera no solamente médicas, sino de derechos sociales. Y nos parece que esto afecta directamente a la calidad de vida de la gente mayor, de las residencias geriátricas. Y bueno, por todo esto y por el alegato
que he expresado antes con respecto a la organización que lo hace, que se postula como una organización que lucha por los derechos humanos y que por todos los movimientos que se presentan nos apuntan hacia unas bases demagógicas y encauzadas en el consenso progre, nos parece que tiene poca autoridad moral para dar lecciones de nada. Y nosotros consideramos que si se debe hablar de leyes para que se protejan a las personas mayores, deberíamos contactar con el Colegio de Abogados de Barcelona o la Asociación Profesional de Magistratura o el Foro Francisco de Victoria, por ejemplo, para que ellos nos instruyan. Y por último, decir que obviamente recordar, como han recordado otros grupos, que se votó en el Parlamento la Comisión de Investigación de Residencias Geriátricas, que los grupos del Gobierno votaron en contra. Esquerra Republicana, que tanta gracia le hace el tema de las residencias geriátricas, votó en contra. Junts votó en contra, incluso el PSC. Votaron a favor de un grupo de expertos. Y quiero recordarles lo que son el grupo de expertos en la Generalitat de Cataluña. Quiero recordarles que tras varias preguntas al Gobierno, el Gobierno ha sido incapaz de decirnos los nombres y apellidos del grupo de expertos. Que ir acabando, por favor, diputada. Bueno, tendríamos que retirar el tiempo que ha quitado la señora de Esquerra Republicana, pero sí, es un segundito. El grupo de expertos que se montó y que el Gobierno ha sido incapaz de decir el nombre y apellidos de estos grupos, de este grupo de expertos que tomaban las decisiones durante la pandemia en el Procicat. Ha sido incapaz, no sabemos nombres y apellidos de este grupo de expertos. Y esto es una pregunta al Gobierno, que la respuesta ha sido no sabemos quién ha ido, básicamente. Y por una parte, esta es la manera que tiene el Gobierno de solucionar o de montar grupos de expertos, exactamente igual que el Gobierno central, el Partido Socialista, el ya famoso grupo de expertos. Debería acabar, ya lleva más de un minuto de más, o sea que ya hemos recuperado el tiempo seguro. No lo creo, pero bueno, en cualquier caso, acabo, sí, es el grupo de expertos del Gobierno de España, que también fue un grupo de expertos inexistente, o sea, que son los tres grupos que han votado a favor de una comisión, de un grupo de expertos que ya sabemos cómo van a funcionar y que votaron en contra de una comisión de investigación. Muchísimas gracias. D'acord, gràcies. Sí que m'agradaria tornar a comentar que si algú vol intervenir, sisplau, demani la paraula. Jo no tindré problema en passar-li la paraula, però som molta gent i m'agradaria que abans d'engegar el micro directament em demanessin la paraula i, evidentment, no hi hauria problema en parlar. És més que res per un tema d'organització i també demano, sisplau, que s'atengui a les indicacions de la presidència perquè, si no, això s'allargarà més del que teníem previst. En següent lloc, tindria el torn el grup parlamentari de Ciutadans, en aquest cas la diputada Anna Grau, per 5 minuts. Endavant. Gràcies, presidenta. Bon dia. Se'm sent? Em sentiu? Hola? Molt bé. Bé, a veure, jo primer voldria agrair a la senyora Adriana Ribas la seva compareixença. Jo no faré una valoració de la tasca d'Amnistia Internacional, excepte per dir una cosa que em sembla evident, que com a ONG que és, doncs és més una entitat que té el prestigi, que se li vulgui reconèixer o no, ja hem vist que algunes persones d'aquesta comissió no li reconeixen, però que en tot cas, òbviament, no té, els informes d'Amnistia Internacional no tenen cap força coercitiva. Vull dir, tenen una força il·luminadora, ens poden... De fet, jo estic molt d'acord amb moltes coses que s'han dit aquí i penso que gairebé tots els que estem aquí hem patit sentint aquest punyent recordatori del que va passar a les residències catalanes. La representant d'Amnistia Internacional tampoc no s'hauria de veure enmig d'un ball de bastons polític. Ella hauria de venir aquí, informar-nos i ja està. Però, i evidentment ella fins i tot ha demanat que no criminalitzem els responsables polítics. Per desgràcia, senyora Ribas, ja s'haurà vostè apercebut de quin pa hi donen,
perquè es fa en el nivell de mala fe, cinisme i mentides que ens estem movent en aquest debat, em sembla que o es demanen explicacions i responsabilitats en ser responsables polítics o no ens en sortirem. Clar, aquí s'han dit mentides directes, per exemple, la representant del grup socialista s'ha oblidat de citar Ciutadans com un dels grups impulsors de la iniciativa de que es creés una comissió d'investigació per passar al capçal la gent gran. I és mentida que tota la cambra votés a favor d'un grup de treball. Al contrari, vam votar massivament a favor de la comissió d'investigació proposada pels comuns i per nosaltres, el PP, Vox, la CUP, i es van quedar sols els grups de govern amb el Partit Socialista, que ara es queixa que el pressupost de la Generalitat, diguem-ne, no dona cap garantia de que es destinaran partides per resoldre aquests problemes, quan estava disposat a votar-lo sense llegir-se'l. I bé, en aquest cas suggereixo que es llegeixin amb lupa les 800 esmenes que el grup de Ciutadans ha presentat als pressupostos, molts d'ells centrats precisament en temes de salut, en temes socials i de situació de la gent gran, a veure si poden esmenar una mica el penós, com ha dit la companya dels comuns, penosíssim paper que van fer en el debat sobre la creació d'una comissió d'investigació. És obvi que un grup de treball, potser en un altre ambient polític on la gent no intentés expulsar-se les responsabilitats i els problemes, potser podria ser útil. Jo, de fet, escoltava el senyor Ribas i pensava, en un Parlament i en un país normal, doncs n'hi hauria prou que vingués una persona com l'Adriana Ribas, digués això, doncs per posar fil a l'agulla. Però com que l'experiència demostra aquí del que es tracta és d'eludir responsabilitats, no posar recursos i no prendre de les lliçons, nosaltres insistim en que mentre no es crea una comissió d'investigació i no s'articulin mecanismes coercitius, primer per demanar comptes del que va passar i segona perquè el que va passar no torni a passar, doncs per molta bona voluntat que hi posi el senyor Adriana Ribas i molts altres representants de la societat civil, d'aquí no en sortirem i les residències seguiran sent forats negres i forats negres que ara ja sabem que ho són. Vull dir, ara ja ningú pot al·legar ignorància, jo no ho sabia, no me n'havia assabentat, no m'ho imaginava. A partir d'ara, els silencis ja no són negligents, són culpables. Jo, de moment, amb el seu permís, ho deixo aquí. Moltes gràcies, diputada. Donat que crec que no hi ha cap representant del grup mixt, passaria la paraula al grup parlamentari de Junts per Catalunya. En aquest cas, intervé el senyor Roquer. Sí, gràcies, presidenta. Deia que si no se'm sentia perquè no havia activat. Endavant. Gràcies. Agrair la compareixença. És bo que se'n parli, és bo que es facin estudis sobre l'estat de la residència en aquell moment, ara i abans. És evident que la situació de les residències era el caldo de cultiu adequat perquè la pandèmia hi fes estralls, i de fet n'hi va fer igual que en la societat en general. No ens pensàvem mai que ens quedaríem a casa i que no podríem sortir de casa si no era per anar a comprar. També vull, ara que parlem de les residències, també vull agrair al personal de les residències que va estar al peu del canó. I sí que és veritat que les residències, que el sistema de la dependència de Catalunya és un sistema que està infrafinançat. S'ha dit i és molt veritat. I és culpa de les retallades. És culpa de que no es compleix la llei en el seu finançament. Aquesta és la veritable culpa. L'Estat espanyol, que aprova una llei en la qual indica que el finançament de les administracions en les residències anirà al 50% entre comunitats autònomes i administració, no el compleix sistemàticament, i el 85% del cost per l'administració de les residències el sufraga la Generalitat. I això ha generat un deute històric que el 2019 era de 3.649 milions d'euros, que servirien molt, molt per solucionar problemes a residències que estan complint una funció diferent, crec jo, a la que tenien quan van a ser creades. I algun dels diputats que m'ha precedit parlava d'una mica d'una medicalització de les residències sense que l'àmbit residencial passi a ser un entorn sanitari. En aquest sentit, crec que la creació
de l'Agència Comuna Social i Sanitària permetrà trobar el millor encaix en aquesta problemàtica. Compartim algunes de les recomanacions, la immensa majoria de les recomanacions, de fet, que fan en el seu informe. El confinament de persones s'ha d'evitar a les residències, s'ha d'evitar a tot arreu i s'haurien de trobar a les residències espais perquè es poguessin aïllar persones que estan malaltes i que la resta de persones poguessin fer la vida normal. Que les decisions mèdiques han de ser individuals, només faltaria. El sector dels drets socials és un sector que, en general, es tenen poques dades. I el fet de tenir poques dades dificulta en moltes ocasions prendre decisions correctament o poder saber si les decisions que s'han pres s'han pres correctament o no. Inspecció sense avís previ. De fet, quan jo m'ocupava, entre altres coses, de la inspecció a Girona, fèiem inspeccions sense avís previ, quan no fos que tornàvem anant allà per revisar no sé quina cosa els havien demanat que corregissin. En principi, fèiem revisions sense avís previ. Crec que caldria incrementar el número, també ho diu el seu informe, i jo hi afegiria que s'hauria d'incrementar també el règim sancionador. Les ràtios de personal dels serveis socials s'haurien de reduir. Completament d'acord. També estem d'acord que s'haurien d'equiparar el personal que fa tasques similars en l'àmbit sanitari i en l'àmbit social a una retribució equivalent, o per no dir idèntica. En aquest sentit, també el pressupost de la Generalitat per l'exercici 2022 incrementa el preu hora tant dels professionals que ja es consolida el que s'havia fet en l'exercici passat, i s'incrementarà el preu hora en el contracte programa, que esperem que signi aviat, del SAT del Servei d'Atenció Domiciliària. La formació és imprescindible. Més inversió en residències. Vostès parlen de més inversió en residències i és una bona opció la residència, però també crec que hem d'aprofitar les tecnologies, hem d'aprofitar els avenços que hi ha a la societat per buscar altres formes de tractar les persones en dependència, altres formes de poder viure la vellesa. Fent cas al que determina l'article 19 de la Convenció Internacional de Drets de les Persones amb Discapacitat, quan diu que tothom té dret a viure de forma independent a la comunitat, allà on vol i com vol, que tothom pugui viure com vol i allà on vol. En aquest sentit, el pressupost contempla 162 milions d'euros per construcció de nous equipaments, però també per l'aplicació de les noves tecnologies a les cures de les persones. Els consells de participació són un bon instrument... Hauria d'anar acabant, diputat Roquer. Acabant, presidenta. Els consells de participació són un bon instrument, com la participació és bona en general. Han fet vostès informes en altres països. Quins han estat els resultats? Aquest és un informe que abasta l'estat espanyol i que està fet en castellà. No l'he sabut trobar en català. En català l'han fet en català o el pensen fer centrat en Catalunya? I si a totes les comunitats que vostès han fet aquest informe i la qual han recollit dades, s'han trobat més o menys facilitats que en Catalunya? Si altres comunitats autònomes aportaven més o menys informació que Catalunya? I ho deixo aquí, presidenta, reiterant que puguem tornar a parlar d'aquest tema en el Parlament, i quan s'aprovi la proposta de resolució que ha de passar per aquesta comissió, s'endegarà la comissió d'experts. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputat. Ara seria el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. En aquest cas, intervindrà la diputada Maria Jesús Viña. Endavant. Gràcies, presidenta. Senyora Ribas, agraïm moltíssim la seva compareixença i agraïm també aquest informe sobre un afer gravíssim, una pandèmia sense precedents, que va entrar a totes les residències, fossin grans o petites, públiques o privades, de ciutats grans o de pobles més petits. Va tindre un impacte mundial afectant a tot arreu i, de fet, encara avui en dia en patim les conseqüències. La reunió que estem fent avui n'és una bona mostra. Més enllà de la mortalitat, l'impacte de l'estat d'alarma i del confinament a les persones grans i també als seus cuidadors ha estat, és i serà molt gran. Alguns exemples. En l'àmbit físic, increment de síndromes geriàtriques, com ara la immobilitat o el delírium. En l'àmbit psicològic, impacte emocional i vivències d'amenaça, frustració, culpa o soledat, tant de les persones com dels seus familiars.
En l'àmbit social, s'ha propiciat l'aïllament social i la pèrdua de vincles i relacions interpersonals. També hi ha hagut un impacte en la gestió de les situacions de final de vida. En un enfocament que sobretot se centra en salvar vides, així com altres realitats inherents en els processos d'envellir i de morir, la importància de les cures i l'atenció de les necessitats essencials de la persona han quedat massa sovint relegades a un segon pla. Cal donar, per tant, a la crisi del Covid la resposta social i empàtica que necessita, aprendre dels errors i donar una resposta transversal, sobretot també en salut mental. Precisament fa pocs dies se celebrava un monogràfic en este Parlament al plenari. Per altra banda, la proposta de política d'actuació que fa l'OMS per donar resposta a les necessitats d'atenció en aquest tipus de serveis d'atenció de llarga durada i en centres residencials posa de manifest la necessitat de prestar una atenció de qualitat, equitativa i sostenible que permeti respectar els drets bàsics, les llibertats fonamentals i la dignitat humana de les persones. Compartim els 11 punts que planteja l'OMS, com són l'atenció, finançament, seguiment i avaluació, impacte, continuïtat assistencial, seguiment de contactes, que són factors claus per controlar la pandèmia. Per tant, seguir analitzant on hem de millorar i, per tant, això és el que hem de fer, clar que sí. Per tot això, a principis de novembre d'esta legislatura també s'aprovava al ple del Parlament el grup de treball sobre l'impacte de la Covid-19 a les residències per allunyar a les residències de la picabaralla política. Una fórmula d'anàlisi, un grup de treball a la Comissió de Drets Socials que centri en seguir millorant el nostre sistema de residències, continuant amb l'anàlisi del que va fallar i els canvis que necessitem per poder millorar, aprofitant la feina feta i persones expertes en el sector, donant al país la revisió de model necessària i identificar des d'un punt de vista objectiu el camí a seguir per millorar-ho. Esta haurà de tindre en compte també aquests punts esmentats anteriorment de l'OMS i aquesta feina l'hem d'aprofitar i escoltar el sector perquè és evident que hi ha coses que fallen. Posaré alguns exemples que no surten en l'informe que vostès ens han presentat que ajuden també a entendre. El nostre servei depèn sobretot dels grans operadors, que no sempre posen la qualitat del servei davant del benefici. L'IDESCAT publicava el 2018 que poc més de 10.000 persones grans vivien en residències de titularitat pública, 14.000 en centres de la iniciativa social i 35.000 en centres privats. També sabem que més del 80% de les places residencials a Catalunya són de gestió privada, segons l'informe d'Envejecimiento en Red d'octubre del 2018. Els inversors d'aquest sistema van facturar 4.500 milions d'euros el 2018 a l'Estat i d'aquesta xifra un 59% d'ingressos en places privades. En definitiva, caldrà fer front a la necessitat d'impuls de la cooperació público-social i augmentar el pes del sector públic i així garantir un sistema que respongui a les necessitats proper, flexible i adaptable a les mancances de la gent gran. El que volia expressar en aquesta exposició que li he fet ara és que la situació de la gent gran ens preocupa tots i crec que coincidim en el seu informe i en les conclusions a les que arriben, com també són coincidents a les recomanacions que fa l'OMS amb el seu informe i les seves conclusions i que han sortit també en posicionaments d'aquest Parlament. El que sí que vull remarcar abans d'acabar, perquè sense recursos no tenim eines, que les necessitem. Necessitem aquestes eines per poder avançar en el model que volem i no patir recentralitzacions indegudes en moments crítics. Per tant, en la seva exposició, pocs dubtes, agrair un altre cop la feina que han fet. El que sí que ens agradaria és com podem millorar el benestar psicosocial de les persones que reben serveis d'atenció de llarga durada en contextos de restriccions. No sé si ho han analitzat i quines propostes en poden fer al respecte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada, per ajustar-se al temps. Passaríem la paraula a la senyora Ribas, la compareixent, que se li han plantejat una sèrie de qüestions i tindrà 10 minuts per veure si li dona temps de respondre tot el que li han consultat. Endavant. Gràcies. Sí, gràcies a senyores diputades i senyors diputats per les seves preguntes i les seves reflexions. Miro de respondre a coses específiques i, si volen, després fer una valoració una mica més general. Però, per exemple, en el cas del grup socialista amb la diputada Elena Díaz, tan sols reforçar aquesta idea que creiem que és important que el grup d'experts, d'alguna forma, també acabi donant veu a les famílies. Perquè, si no,
amb la via judicial tancada, les famílies queden fora de la possibilitat del dret a la reparació que suposa un espai institucional com seria el Parlament. Per tant, aquesta part sí que voldria fer èmfasi que el grup d'experts ha d'assegurar aquesta veu per les famílies. En el cas del grup parlamentari de Vox, amb la diputada Maria Elisa García, informar-li que aquest és un informe específic sobre la situació a les residències i, per tant, l'àmbit d'anàlisi és sobre la situació a les residències en el context de la pandèmia, ni tan sols sobre la situació de residències en situació genèrica. En qualsevol cas, tenim un altre informe que es diu 2009-2018, la dècada perdida, mapa per les comunitats autònomes i les polítiques d'austeritat que han posat en risc el dret a la salut en Espanya, on podrà trobar les preocupacions que tenim sobre les llistes d'espera, sobre l'atenció domiciliària, etc., que és una cosa que també ens preocupa i que també critiquem, tot i que el lloc no és en aquest document. I, finalment, confirmar-li que nosaltres sí que tenim una creuada, que és una creuada pels drets humans, per fer que els drets humans siguin una realitat a qualsevol lloc, i denunciar independentment a qui cometi la vulneració de drets humans, independentment de la seva ideologia política, religiosa, etc. I, per tant, seguirem treballant en aquesta línia. A la diputada Anna Grau, del grup parlamentari de Ciutadans, i tan sols puntualitza que, efectivament, nosaltres no demanem criminalitzar els responsables polítics, però sí que exigim rendició de comptes i assumir responsabilitats polítiques perquè entenem que és el que toca en aquests contextos i per això aquest impuls de mesures de rendició, de mecanismes de rendició de comptes per assumir responsabilitats, en tant en qual l'administració ha de garantir els drets d'aquestes persones. En el cas del diputat Ferran Roquers, del grup de Junts per Catalunya, en el cas d'altres països, per exemple, el cas de Bèlgica i Regne Unit és molt similar al cas d'Espanya, en les qüestions de derivacions que no es va derivar a persones que viuen en residències de forma generalitzada als hospitals, que va haver-hi un alt percentatge de persones que van morir en centres de residència, que en el cas de Bèlgica estava al voltant del 80%, al Regne Unit del 40%. Itàlia, per exemple, que també era un país investigat, que va ser el primer que va rebre molta duresa la pandèmia, el nombre de morts en residències va ser sensiblement menor, al voltant del 17%. I, per tant, aquí hi ha alguns elements diferencials en la gestió que són interessants. Respecte a altres comunitats, l'informe, com els comentava, se centra en Madrid i Catalunya, perquè eren les comunitats on hi havia més morts en el context de residències i per això es va especificar en aquestes dues, però hem analitzat la situació d'altres comunitats i, de fet, per exemple, Castilla, León i La Rioja, en relació a la transparència en les visites que fan, publiquen bastanta informació, bastanta més informació que altres comunitats. I, per tant, bé, hi ha opcions, hi ha altres comunitats que avancen i que per fer aquest informe érem conscients que fèiem un informe i demanàvem informació a les autoritats en un context absolutament complex perquè ens trobàvem en la primera onada, quan nosaltres vam fer el primer informe d'abandonades a su suerte. Després, amb l'informe que hem fet ara, amb recomanacions sobre un nou model, la situació és una mica més tranquil·la, però en el primer la interlocució era complexa en tant en quant la situació de les autoritats era molt complicada. I tot i així vam obtenir informació interessant per poder fer aquest tipus de documents. I finalment, sobre temes de la diputada Maria Jesús Viña del grup d'Esquerra Republicana, sobre salut mental sí que treballem, entenem aquest vincle amb qüestions de salut mental i volem que es desenvolupin plans per pal·liar els efectes negatius d'aquest aïllament social, mantenint els residents en contacte amb els seus éssers estimats. Això que comentava abans, hi ha mesures que no es volen prendre, com pot ser l'aïllament, que a vegades toca. Doncs sempre s'han de prendre quan tinguis la possibilitat de pal·liar els efectes que això pot tenir després en la salut mental dels residents, amb sistemes telemàtics que siguin assequibles, accessibles i que algú els pugui gestionar. Aquest és un element que al llarg d'aquesta pandèmia hem après, que hi ha hagut en ocasions molta voluntat política i s'han comprat moltes tablets, però ningú a la residència podia aguantar una tablet per fer la trucada. Una qüestió tan bàsica com aquesta, que falten mans en moltes ocasions. I diverses de vostès han mencionat la qüestió de pressupostos. És evident que cal ampliar plantilles, que cal formació especialitzada, específica, que tot això són recursos econòmics.
lamentablement ja el paper ho aguanta tot i es poden fer moltes polítiques i molts plans sobre nous models, però sens dubte si volem transformar el model això ha d'anar acompanyat de dotació pressupostària. Si no, moltes mesures quedaran en l'aire, no? I com els deia, no es tracta de fer un model residencial que el paper ho suporti i quedi molt maco, sinó que després puguem aplicar. I per tant, bueno, em quedo a la seva disposició en nom d'Amnistia Internacional per si en el futur del treball de la comissió, del grup d'experts, etcètera, els seus grups parlamentaris, vostès tenen interès en conèixer en detall alguna qüestió més específica, no dubtin en contactar-nos per treballar conjuntament en allò que els sembli que podem tenir un valor afegit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Ribas. Des de la mesa, agrair-li les seves explicacions. Sens dubte, la seva feina ens ajuda a tots a fer la nostra tasca parlamentària. Per tant, recollim aquesta proposta d'estar en contacte i poder treballar plegats. I està clar que tenim molta feina a fer per endavant. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vostès.